benvinguts a la Catalunya Woke, el podcast d'ordre desordenat de notícies que explica la decadència de la nostra estimada, odiada i... electoral Catalunya, som-hi! Festa grossa, perquè amb una mica de sort perdrem de vista i enviarem a la paperera de la història el pròxim 12 de maig a Joan Ignasi Elena, Tània Verge o Carles Campuzano. Bravo! Això sí, no plou al gust de tothom. Delinqüents, Diari Ara, Nació Digital, Menes, Fundació Bofill, investigadors en estudis de gènere i el Fòrum Català per la Pau, entre d'altres, han decretat 3 dies de dol davant l'amenaça que se'ls pugui cap al xollo si Esquerra deixa de governar. En tot cas, venen 2 mesos apassionants i, mentrestant, cada dijous a E-Notícies i a totes les plataformes habituals tens una cita amb aquest programa que compta amb la col·laboració de Guillem Bargalló. Guillem Bargalló, bona tarda. Bona tarda. I avui no hi ha Gerard Requesens, tenim Carles Borja. Carles Borja, bona tarda. Bona tarda, Arnau. Què li ha passat al Gerard? És l'única setmana a l'any que els funcionaris treballen per la tarda, està fent avaluacions, per tant, avui, pobre, li toca treballar a la tarda. El Gerard, demanarem que el director del seu centre educatiu ens passi el permís. I presentat per un servidor, Arnau Borràs, recordeu que ens podeu seguir a Twitter, com fa Antonio Baños, per exemple, i subscriure-us també a Spotify, YouTube, iVoox i YouTube Music. Anem ja a presentar el convidat de la setmana, que és Ignasi Bultó, videorealitzador, ex-youtuber, creador del canal Spanish Libertarian i autor del llibre 18 mirades liberals. Ignasi Bultó, moltes gràcies per ser aquí a la Catalunya Woke. Com esteu, amics fatxes catalans? Amics de la fatxosfera. Exacte, la fatxosfera catalana. Ens hem de deixar bigoti, eh? Exacte. Què tal? Encantat, encantat. Un plaer tenir-te aquí amb nosaltres. Ja saps que ara els convidats els fem un petit atracament així d'entrada per conèixer una mica millor, per aprofundir una mica, perquè la gent pugui conèixer doncs qui ens acompanya avui. I la primera pregunta és: què significa per tu el concepte woke? A veure, intentaré no enrotllar-me molt, perquè jo soc un tio que bastant proclive a enrotllar-me. La definició canònica, doncs que cadascú que se la busqui a Google o on cregui. El que sí que diré són 2 coses. Woke també és una mica un significat de lo que cadascú atribueixi, no? Woke vol dir il·luminat, vol dir obert de ment, i aleshores nosaltres, tècnicament, ara parlant en sèrio, els, entre cometes, fatxes, tot i que és una etiqueta que no m'agrada, som uns woke de la tesi contrària, no? És a dir, com diu Javier Milei, i ara està dient això, que és el hashtag no la ven, no la ven los kirchneristes, los peronistes i tal. Però entrant en matèria, per mi el que és woke és una espècie de, bueno, un pijo progre de tota la vida, algú que va d'obrer, que no té callos a les mans, algú que és de pues, gente bien, que no les ha passat malament, i bueno, és lo que també és el que es diu l'starter pack, no? Pues, compra totes les tesis de Playground i de Vice, i està pues, amb els comuns i tal, però bueno, tot això també s'ha de mirar en perspectiva, tot això ve d'Estats Units, té aproximadament 6 o 7 anys, diria tot això, lo de los espacios seguros i com es diu, el Me Too i Black Lives Matter, bueno, és una amalgama, és com l'LGTBIQ, no s'acaba mai la quantitat de causes a les que t'has de viure per ser woke i tal, i bueno, ja, i per acabar, per mi algú woke, entre cometes, pot ser algú que s'ha de fotre una hòstia a la vida i que té massa cultura. És una definició absolutament cunyada. Sé que cunyadejarem bastant al llarg d'aquesta xerrada. No, molt. Però una mica sí, és allò que dius, xaval, vas d'esquerra i Lenin t'hauria fusilat, però rapidito. Saps què vull dir? No li ha agradat. Sí, m'ha agradat molt aquesta última. Això és així. Sí, és un intent de tota la vida, tio. Jo, el dia que conegui un obrer de veritat, diu, no, és que jo soy obrero, jo diré, hòstia, vale, tu ets un obrero, et respecto. A la majoria de gent que s'autoproclamen obrers, no són obrers com a tal, són gent, doncs, bueno, que li clamo, que xarca. Següent pregunta, quin és, per tu, Ignasi, el teu personatge referent del món woke a Catalunya? Aquesta és una pregunta extremadament complexa, perquè no saps per on començar. Solo puedes escoger a uno. Hòstia puta, l'estava pensant, i passejant el gos, dic, què els hi responc a aquesta gent? Per mi, a veure, va, vinga, em llanço. I et diré, i a veure si ho puc justificar. Per mi és
Xavi Coral. Per què? No sé res de Xavi Coral, no tinc res en contra seu. És com la cara visible de TV3 des de fa molt de temps, tot i que mai se li coneix que tingui pèl al cap. Però és allò que dius, hòstia, quant de temps fa que Xavi Coral està a TV3? 25, 30 anys? Vés a saber. El tema és que jo no miro mai TV3, lògicament. Només ho miro doncs, jo als estius, que està o estic a casa dels meus pares o estic a casa dels meus sogres, i està allà de fondo, i és allò, el president, no? Número 1, el president Puigdemont, no sé què. L'altre, Greta Thunberg, no sé què, no sé quantos. Després, nou disc dels Manel, tal. Després, la violència masclista, no sé què, no sé quantos. Després, Jovenlàndia, sense dir Jovenlàndia, no? Jovenlandeses. I és tot aquest amalgama de coses que posen una cara visible, que és Xavi Coral, que potser odia tot el que està dient, però clar, ho han de dir... Per quedar bé, no? Aleshores, pobre Xavi Coral, no tinc res en contra d'ell, ell seria la cara visible del personatge que tu em demanes, però darrere de tot això doncs hi ha TV3, Catalunya Ràdio, La Corpo, que aquesta seria, entre cometes, la part indepe, i després hi ha l'altra cara de la mateixa moneda, que és aquestes associacions de comuns o sindicat de llogateres, Eixample respira, els pares que tallen el carrer Aragó perquè han de pintar el terra i no sé quines collonades fan. I, bueno, a veure, una cosa no, però distraccions a Catalunya en tenim un rat. I bueno, val més, i aquí bueno, us celebro que estigueu fent aquest programa i ens ho prenguem amb humor perquè és absolutament demencial el que ha estat, i aquí una mica nostàlgia, no? El que ha estat, el que és la imatge del que sempre s'ha associat a Catalunya, no? Aquesta empenta, seny i rauxa. Som una fàbrica de creadors de collonades que a mi em fascina. Jo crec que... Res a afegir. Acabaria el programa aquí. Tot. Sí. A més, ha anat molt bé que digui Xavi Coral per la següent pregunta, que és... Ignasi, s'ha de tancar TV3? A veure, no sé qui ho va dir algú del vostre programa, jo crec que va ser el primer. No ho havia pensat mai, però és veritat. TV3 és una creació del pujolisme, no? I jo a vegades, suposo com a tots també, ens entren atacs de nostàlgia i veus, jo què sé, en Josep Maria Bax. L'altre dia veia Àngels Casas Show, entrevistava... no me'n recordo. Sí, però això era no un altre TV3, eh? Hi ha un sesgo de nostàlgia que existeix, i això estem tots esbiaixats. Però la societat pujante, no sé com es diu en català, potser no tan... no tan dividida... que representava potser la Catalunya pre-Olimpiades o posterior també. TV3 ha anat creant tota l'identitari cultural i sembla una tonteria, Bola de Drac. Jo tinc amics de Múrcia o coses així que diuen tio, jo sé un poc de català gràcies a Bola de Drac. És a dir, hem traspassat fronteres gràcies a TV3 i ha anat indefectiblement lligat amb el que és la cultura catalana, la llengua, etc. Però clar, poses, jo què sé, les campanades, la Laura Escanes i qui era l'altre? Era el teu amic Miqui, Ostrell, Miqui, no? Miqui Núñez. Qui sou? Qui sou? No sé res, saps què vull dir? Aleshores, una de dos, o tanquem TV3 o fotem una espècie de 324 en aranès, el deixem per allà com una espècie de BBC. Això estaria molt bé, i amb el sordomut. Sí, exacte, una cosa d'una BBC doncs, pels vells, que puguin anar mirant el que passa... Però, clar, realment s'hauria de fer una neteja que també s'ha d'anar en compte, i ara parlant en sèrio. És a dir, si traiem una ideologia per fotre'n una altra i que TV3 es converteixi en 13TV, a mi tampoc no m'interessa, saps què vull dir? Però és realment lamentable. Fa no molt, no? Vam fer un especial de TV3 i tal, 40 anys, de recuperant, i és com, hòstia puta, vull dir, teníeu gent amb molt més talent o gent que... No sé, l'altre dia veia un tros de Malalts de Tele, aquella entrevista que li feien al Rubianes. Rubianes. El Rubianes. Hòstia, tio. No ho veuràs. TV3 no ho veuràs. Se't posa la pell de gallina a dir, hòstia, com molaven aquests gamberros o Andreu Buenafuente i tal. Dius, el Xavier Cerdà, no? O sigui, va ser una cuna de comunicadors que bueno, han tingut molta carrera. I ho mires a dia d'avui i dius, jo no sé ni què fa ni què foto. Així que tot aquest rotllo és per respondre que sí. Ho tancaria, com diu el Milei, pa fuera, tio, pa fuera, tots els calés que costes, i més jo que em dedico al món audiovisual. Fa no molt vaig tenir un contacte amb gent de TV3 i tal, i és que els mirava i pensava, viviu a un altre planeta, tio, tant de bo us fotessin, no li vull cap mal a ningú, però tant de bo se'm anessin al carrer, tio. Jo quan t'escolto
Arnau, no, que tu parles de les milionades, tot això que costa, se m'emporten els dimonis. 340 milions d'euros anuals, per si però, algú no... Però és que ens anem a la lluna amb aquests calés. Imagina't ben invertits aquests calés. Imagina't ben invertits aquests calés. O que els calés estiguessin a la butxaca de cadascú, que això seria encara millor. Avui he vist que la Corpo paga 112.000 euros anuals a una productora, que després en parlarem, per fer un podcast, i penso... Mare que em va parir. Estem aquí naltros, tio. La mare que em va parir. 112 euros, ja ho feu. Mare que em va parir. No, això... ara que se'ns tallarà la subvenció que rebem del Departament d'Igualtat i Feminismes, doncs haurem de buscar noves vies de finançament. I una última pregunta, Ignasi, has estat mai d'esquerres? A veure, resposta ràpida, sí. Resposta llarga, sí, però. És a dir, suposo... No, desconec el vostre background, no, però tot el que era, jo què sé, no a la guerra o al 15M, no sé què. Jo sempre he sigut una persona, diguéssim, amb inquietuds polítiques, entre cometes, no? I aleshores, doncs, quan comences a descobrir les tesis polítiques, doncs mires aquí i allà i vulguis que no, les tesis d'esquerres o més d'esquerra anticapitalista o anarquista són temptadores perquè tenen aquesta empenta, que és una empenta que respecto, és a dir, algú que el que es diu left libertarians o els anarquistes d'esquerres i tal, tampoc m'hi sento tan allunyat. Ara, després, doncs, vaig conèixer doncs, més les tesis llibertàries, pro-capitalistes, pro-lliure mercat, i bueno, he anat passant i tal, però sí, a veure, una miqueta d'esquerra... És que, a veure, tio, si ets un progre barceloní, a Barcelona, saps? O sigui, lo normal és ser d'esquerres i tal. Ara, anar a manifestacions i perdre el temps, així, la veritat és que no ho he fet. Haver conegut ja una mica més a Ignasi Boldó, anem als comentaris que hem rebut de la nostra tribu, començant, per exemple, pel user-pg4te4. Bé, no ho digui. És un bot, no? No cal dir un nom. Sí. Us he descobert el 8M la primera vegada que el 8M m'ha portat quelcom positiu, gràcies i endavant. Molt bé. Molt content. També tenim lo /ratpenat. Parlant del nostre podcast, diu cobrant 0 euros per ara, que tot just comenceu. Aquest podcast té molt de futur, sou genials i més la qualitat sembla ja d'un podcast ben establert. Endavant. Una mica xupadeta de rifle, clar que sí. Això t'ha passat molt bé. Tenim també el missatge del Octi Cortés. Octi Cortés? Octi Cortés. És Octavio Cortés. Hòstia, no. Clar. Hòstia, clar, no? Clar, ha de ser l'Octavio. La sang menstrual és el remei contra la sequera. Ojo. Ojo. El però què estàs dient? Què diu aquest depravat, tio? És que és l'Octavio, és que sí, sí. Tuit abierto a Tània Vergés. O Tània, mi Tània, sin ti no hay amanecer walk. Un haiku. Molt haiku bé. Dedicat a l'amiga Tània. I l'Agra 98, que ens diu... Lo de les calces gratis els hi ha durat ben poc. Encara tenim més missatges. Carnisseda. Tinc la sensació que ja estava sentenciada parlant de la Tània Verge. Tot i així, els ciutadans no tenim cap garantia de que s'elimini el fraudulent Departament d'Igualtat. Avui llegia per X, que no sé qui, deia que un dels requisits que demana per votar el 12 de maig és qui em prometi tancar el Departament d'Igualtat i Feminismes. Sí, sí, exacte. La Tània Verge deixarà el despatx ple de pòsters de Hello Kitty i copes menstruals. Tot es pot reutilitzar. Au, a la merda aquesta hi. Aquesta no, aquests. Aquests. Temporal. Sisplau, sigues inclusiu. No sé de què esteu parlant, també t'ho dic. De la Tània Verge. Ve d'avui tema que va donar molt de... Però què és això de la copa menstrual? Que és un nou còctel que serveix als bars? Què és això? Ho regalen? No ho saps? Ho regalen? Escolta, temps... Dóna'ls-hi temps. M'està fent molt de fàstic, eh? El té que m'estic prenent no em senta bé. Vinga, va, som-hi. Anem avui als temes que podríem parlar en profunditat, però no ho farem de, per exemple, la multa que el Departament d'Igualtat i Feminismes vol imposar a Sílvia Orriols, de 10.000 euros, per opinar, bàsicament, i per dir, resumint-ho ràpid, que els valors de l'islam són incompatibles amb Occident. Evidentment, molta gent ho ha considerat un atac a la llibertat d'expressió, tot i que des del Departament d'Igualtat i Feminismes diuen que això incita l'odi, que jo pel que tenia entès, això, qui ho ha de decidir és un jutge i no Tània Verge. Jo només tinc un dubte. Un dubte, no un problema. Perdrem molts diners amb aquest podcast. Quan ens descobreixin, si a l'Oriols per dir això li foten 10.000 euros, a nosaltres ens fotran?
bueno, ens fotran macos, eh? Sou conscients, no? És probable, és probable. Seguirem intentant anar... Puc fer una pregunta breu? La Tània aquesta, per exemple, com ha arribat on està? Saps què vull dir? Per què ella està en una situació de poder i nosaltres som aquí quatre pringats fent un podcast? Darwin s'equivoca o què passa aquí? Home, ha estat mogut al món acadèmic, ha mogut molt al món... A la universitat. Sí, el tema és que després ara també... Doncs, ahir vaig veure un tuit molt bo de Miquel Bonet que deia que la part positiva que Esquerra marxi del govern és que ja no hi haurà ja vacants de professors, perquè tots podran tornar a l'educació secundària, cosa que em va semblar que estava molt bé. Increïble. I estava posada amb no sé quin... un xiringuito d'aquests que es van inventar pel referèndum, un síndic de no sé què, i va acabar plegant i tal. Vull dir, al final és gent que sap estar al lloc i al moment oportú quan arriba el moment de repartir càrrecs de més de 120.000 euros anuals, que no està malament. Però, no és com funcionen els partits. Exacte. Parlant d'aquesta multa de que Tània Verge vol imposar a Sílvia Orriols, s'ha posicionat també, que és una cosa que estàvem tots desitjant, Aurora Madaula, que és podríem dir, el sector woke. No saps qui és, tampoc, no? Per sort. Saps qui és, Ignasi? Aurora, com? Aurora Madaula. Tens una vida tan feliç. No, jo no miro... Home, a veure, escolta, això, la pau mental és un... No, t'ho juro. Jo no miro res de tot això, lògicament. Vindria a ser del sector woke de Junts, que, de moment, vull dir, l'anaven a fotre fora, ara... serà tot molt més orgànic, perquè hauran de fer noves llistes. Bàsicament, venia a dir que la llibertat d'expressió no ho aguanta tot i que cal tenir una línia vermella respecte als drets humans. Que un es pregunta... Qui pinta la línia vermella? Ah, no, em pensava que deies Aurora Madaula. Qui pinta la línia vermella? La pinten ells. Un pla sense fissures que qui la pinti sigui Tània Verge avui. Amb sang menstruat. Segurament. Aurora Madaula, el programa d'avui va dedicat a tu. Digues, Ignasi. I aquesta dona no sé qui és. Jo només m'informo el que m'afecta. Per exemple, a mi m'afecta. Coneixeu l'infame moviment Meridiana Resisteix? Ha tornat a les andades, no? Van tornar ahir. El tema és que jo visc al costat de l'entrada a Barcelona per la Meridiana i durant molts anys doncs, ens han donat grans alegries aquests tiets, perquè són tots els tiets, els indepes, la majoria d'allò, pues, no sé, de 15 a 100 persones que s'han anat aglutinant o a vegades menys, han anat fotent de manera sistemàtica centenars de persones, pues, cada dia... gent que entra o surt de la ciutat, que ja sabem que això és de fatxes absoluts. Sí que l'Aurora Madaula i aquesta de Gentussa, jo no sé qui són. Ara, a mi, jo el que sí que sé qui és són la gent que m'afecta, que en aquest cas això Meridiana Resisteix. No sé si entraria en el concepte woke, perquè woke també té ramificacions, pot haver-hi woke indepe, woke pro ecologia, no? Hi ha vegades que el woke i processisme s'acaba difuminant la línia esbol. L'indepe progressisme, no? Exacte. Aurora Madaula vindria a ser del sector Volem Acollir de Junts, per situar-te una mica... Però Junts no són de dretes, tio. En què quedem? Depèn d'en qui parlis. Depèn d'en qui parlis. És com el Ramma. També tinc una altra pregunta que volia fer-vos. Qui us fa més ràbia, ERC o CUP? Hòstia, i també la puc fer extensiva. Qui us fa més ràbia? Podemos o PSOE? Vull escoltar-vos i després dic jo el meu raonament. Jo la segona la tinc més clara. Jo la primera tinc més clara. A mi em fa més ràbia Esquerra que la CUP. Molt bé. Jo a mi més ràbia Podemos que el PSOE. A mi també Podemos. Però escolta, qui fa les preguntes aquí, tio? Sí, perdó. El podcast presentat... Perdó, m'agrada conversar. Res. Seguim. I anem també per TV3, que l'altre dia es veu que van fer un documental sobre l'extrema dreta i les fake news a les xarxes socials, que és un tema que no ha tocat TV3. Aquest és nou. Sí, ha sigut de nou. Un altre, eh? TikTok... Joves migrants, pot ser que també... No, però bueno, sí, al final és un dels molts temes wokies que fa documentals TV3. Però simplement hi va haver la casualitat que van entrevistar un professor de la Universitat de Girona que havia estat denunciat per presumptament... haver fet propostes de caràcter sexual, havia rebut denúncies per això, a diverses alumnes. Que era un puto violador. Presumptament. Presumptament. I TV3 va haver de recollir cable i esborrar el tuit, un tuit que es va fer després de conèixer-se el cas, que és de fa unes setmanes, vull dir, no és una cosa... Està molt bé que TV3 pontifiqui sobre les fake news amb gent que, no sé, potser que revisin una mica el currículum, però no serem nosaltres els que els hi hem de dir
com han de fer la seva feina TV3. Jo estic convençut que van fer un documental, van agafant trossos i cada setmana en fan un de diferent. El fiquen a una caixa, no? Sacsegen. Seguríssim. I van cobrant. L'heu vist, aquest documental de l'extrema dreta? El de la xarxa ultra, dius? Sí. Sí, és meravellós, eh? També tinc, no sé si heu vist, hi ha com experts en extrema dreta, sempre són valencians. No acabo d'entendre. No sé si hi ha una... Pot haver-hi una correlació aquí? Expert en extrema dreta. És que això és com per posar-ho a LinkedIn, eh? És un tema de quotes, també. És la quota Països Catalans a TV3. Exacte. La té Tomàs Molina i l'expert en extrema dreta. I també podríem avui parlar en profunditat, però no ho farem, del viatge de la nostra estimada... És ja exconsellera o no? No, consellers són fins que hi hagi nou govern. Vale. Doncs això, de la nostra estimada consellera Tània Verge a Nova York. Un segon, podem ficar seriosos? I tant. Ara seriosos. Sisplau, es diu Tània Verge. Fa 3 dies que no publica res. Si algú l'ha vist, a la botiga Manem, a Madison Square Garden, a Times Square, envieu una fotografia. Estem molt preocupats per la Tània. Seriosament, sisplau, si algú ha vist la Tània, que es posi en contacte amb la Catalunya Walk, per favor. L'amiga Tània, presumptament, és a Nova York. Com dic, presumptament? Bueno, no perquè sabem, collons, no acabes de dir que fa 3 dies que no sabem res d'ell. Val. He dit una paraula, és Tània Verge Alert, no es pot dir puta, perquè és Tània Verge Alert. Doncs això, està participant en la 68a sessió de la Comissió de la Condició Jurídica i Social de les Dones organitzada per les Nacions Unides. Igualtat va fer un tuit dient Catalunya es posiciona com a capdavantera a nivell mundial en el desplegament de polítiques públiques feministes. Que maco. Jo vaig entendre que són unes polítiques tan efectives que, segons les últimes dades publicades, a Catalunya les violacions han augmentat un 31% respecte a l'any passat, o les agressions sexuals al metro, al transport públic a Catalunya, ho ha fet un 40% en 2 anys. Vamos, Tania, sal a bailar, que tu lo haces fenomenal. A més, aquesta setmana ha coincidit Serret a Ginebra, visitant l'amic Wagensberg. Serret és consellera, Ignasi, per si no ho sap. Consellera. Consellera Serret era a Ginebra, anant a veure el nostre amic Ruben Wagensberg. Les hauries de conèixer, Ignasi, els hi pagues tu el sou, eh? Bueno, potser la pau mental és la ignorància. I la consellera Garriga era també als Oscars. Espectacular, però... No als cinemes Oscars. Estàs deixant el teu amic Ustrey, no? És que ara entrarem. Spoiler alert. Anem ara sí al personatge de la setmana, Guillem. Doncs d'aquest parlàvem, de Ricard Ustrey i Garrido, nascut a Sabadell el novembre de 1990. Té 33 anys el nostre amic Ricard Ustrey Garrido, que és el director de la productora Manchester, val? De Manchester Radiofònica. Aquest 2023 ha cobrat de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals 5.422.187,51 €. Aquest 0,51 xifla. Nets, entenc, no? Aquest ja deu ser el que ha trincat directament. Ha rebut el Ricard Ustrey, com explicava l'Ignasi, s'ha fet més famós encara perquè aquest cap de setmana va decidir anar als Oscars, anar a Hollywood, és a dir, agafar un avió pagat per tots nosaltres i fer un programa en directe des de Hollywood. Tots ens esperàvem, doncs, que el seu programa fos un avorriment total, però com a mínim fos en un lloc normal. I va anar un dia així random qualsevol, que l'actualitat política tampoc no era massa important, que era l'11M. Exacte. El 20è aniversari d'11M, doncs me'n vaig a Hollywood. I ho decideix celebrar-ho en l'habitació d'un hotel, perquè el programa de Ricard Ustrey es fa des de l'habitació d'un hotel. Hi ha una imatge que és espectacular de Ricard Ustrey, la consellera Natàlia Garriga, perquè la consellera també hi va anar, perquè era molt important estar al costat dels 0 premiats als Oscars catalans. I tenen una imatge brutal en el sofà de l'habitació. Mira, el nostre amic Octavio Cortés va fer una salutació per aquí. Ha fet un article d'opinió tan gran que vull llegir aquests 2 paràgrafs. Diu, quan tots just ens havíem recuperat de les recomanacions sobre utilitzar sang menstrual per regar les plantes de casa, ens vam trobar que l'insigne Ricard Ustrey, novel·lista de renom internacional,
va ser comissionat per la Corpo per anar a cobrir la nit dels Oscars a peu de terreny, si escau, des de l'habitació d'un hotel de Los Angeles. El que encara no sabem és què diferenciava aquesta habitació d'hotel de qualsevol habitació de Barcelona, de Vilafranca del Penedès, dotada d'un aparell de televisió. Però cal suposar que hi ha d'haver raons tècniques importantíssimes. La retransmissió ens va deixar moments memorables, com el que es va produir quan des de l'habitació del costat es va encaixar del soroll a altes hores de la nit i Ustrell va haver de baixar el to de veu, perquè Ustrell va acabar fent el seu programa des d'una habitació de Los Angeles amb veu fluixa, per no molestar els veïns que eren dormint. Perquè, clar, el matí d'aquí era la matinada. Eren les 3 del matí. Tu imagina't estar al teu hotel de Hollywood i tenir un pesat de 33 anys amb la consellera Garriga parlant de les subvencions de Netflix en català de la Turra. Que no ens interessen ni a nosaltres com a català. Imagina't el col·lega que està dormint. És que, clar, és... Però qui és Ricard Ustrell? Com ha aconseguit algú de 33 anys arribar a presentar Catalunya Ràdio, El Col·lapse, El Club Super 3, A Planta Baixa, La Grossa, a presentar tot al Club Super 3? No, però segurament sí. Està flipat. Jo crec que és en Tito. És que li veig la cara aquí davant, tio. Jo crec que és el Tito. I és a dir, qui és? Jo no ho sé. Ho saps, tu? No. Hi ha una teoria que m'encanta, a xarxes, que vincula Ricard Ustrell i Àngel Llàcer. Però vincula... No, és a dir... A veure, separem per síl·labes. No, sisplau. El que, és a dir, segons Wikipedia, Ricard Ustrell col·labora a Catalunya Ràdio des del 2009. Va néixer en 90. O sigui, anava a dir, des que tenia 8 anys. La comunió la va celebrar... La va celebrar allí a la nit dels ignorants. El tema és que tots, molts programes dels que Ricard Ustrell amb 23 anys ja feia eren d'Àngel Llàcer. Són amics íntims. De fet, Àngel Llàcer, Manu Guix i Ricard Ustrell són amics des de fa segles, han compartit incomparables moments. És molt famós a la festa que fan cada any a Mallorca i a Menorca, i fins i tot van arribar a fer un espectacle junts que es deia La nit més boja, que costava 55 euros l'entrada, amb sopar. Com Ricard Ustrell, a 33 anys, es fa tan amic de Manu Guix i Àngel Llàcer? No ho sabem. Però a Twitter hi ha una teoria que diu el padrí de Ricard Ustrell és Àngel Llàcer. Però, clar, també, al final... El padrí. Àngel Llàcer té tant de poder dins de TV3. Clar, és que no. És que tampoc... Vull dir... Home, és la teoria. Vull dir, sí que és una de les persones més d'això, que surten més... El que algú ens hauria d'explicar per què Ricard Ustrell, amb 33 anys, ha aconseguit tot el que ha aconseguit. Amb 33 anys... I sent un tio que tampoc és tan bo, perquè si em dius, no, és que el tio és genial com... Us puc explicar una cosa? Jo no l'he vist mai. Jo tampoc. No l'he vist mai en cap programa. Jo sí, perquè a mi m'agrada criticar amb coneixement de causa. Jo he vist alguna entrevista del Col·lapse per YouTube i, bueno, n'hi ha que estan millor ni que estan pitjor, però vaja, les audiències no és que els recolzin gaire, em penso, no? Molt normal, eh? Ara, el tio ha viatjat a Ucraïna, va viatjar fa 4 anys a les eleccions als Estats Units, quan feia un programa setmanal, no feia ni el matí de Catalunya Ràdio. I l'altra cosa més divertida, la Manchester, la seva productora, que té 45 treballadors, està fent el matí de Catalunya Ràdio quan la Corpo té més de 2.000 i pico treballadors. Mare de Déu. Però ell mateix deu considerar-los inútils i per això fica el seu... Sí, però aquí el problema ja no és de l'Ustrell. No. Aquí tornem al que ens deia abans l'Ignasi, el que ja vaig dir la setmana passada, que TV3 s'ha de tancar urgentment. No hi ha solució possible a TV3. Un candau. Tancar el grifo. Una motosserra, a l'Humilé, vas amb una motosserra. Hòstia, és gros, tio, amb un pressupost que 340 a l'any? 340 a l'any. Bueno, 1.300, no són? 1.350 en els propers 4 anys. Clar, tio, que això hagis de començar a contractar a productores externes perquè et facin el contingut mínimament de qualitat, que a més tampoc no és tanta qualitat. Sabeu com va costar la xarxa Ultra? 84.100 euros. No m'ho puc, en sèrio. En sèrio. D'on has tret aquesta informació? Tu que treballes al Ignasi... És públic, perquè com que el bo que hi ha és que ho han de publicar. Però com que amigo. El tema és que tenen la cara dura que tenen, els és igual. Tu que ets una mica del sector... Jo me'ls imagino dient, 5 milions d'euros, i ven aquí amb el confeti, saps? És tal qual. No és màgia, són tus impuestos. Tal qual. Què deies? És molt 80 i pico, 1.000 euros per un documental fets en interiors i tal. Vull dir que no... A veure, a mi... No van gravar una escena de guerra de Napoleó. Sí, no? Bé, no. A mi em sembla una barbaritat. El que passa és que quan aquí la casa és gran i la gran casa de la catalanitat i els calés públics són de tots i no són de nadie. Vull dir que tu també pots agafar i fer els pressupostos amb alçada. Sí que, bueno, me vaig fixar, les càmeres que portava són una Red One, que són de cine i no sé què, però clar, això és com, jo què sé, o el Toni Soler, també...
Quantes productores hi ha adjuntes a l'univers TV3? Saps què vull dir? 3 o 4. No, 3 o 4. Hi ha 3 molt grans, que és la... A part, pensa que els experts en extrema dreta són molt cars. Són gent que té el preu hora és caríssim, saps? Home, clar. No, perquè produeixen coses de tant valor que... No sé, macho, és demencial. Jo, que, només que cadascú... jo no estic en contra de... Que cadascú digui el que vulgui. Jo, la llibertat d'expressió i la tolerància, el primer. Ara, que cadascú es pagui la seva propaganda. Jo, el meu lema seria aquest. Vols fer un documental sobre l'extrema dreta? Paga-te'l tu. El que passa és que no traurà ni un duro. Exacte. Nosaltres ens hem ofert a la Corpo per si volien incloure el 3CAT, la Catalunya Woke, però no ens han contestat encara. No, en fi. No hem rebut resposta. Alguna coseta més afegida a l'amic Ricard? Jo veig Ustrell president. Hashtag, jo crec que pot ser president aquest home. Del Barça o d'algo? La pràctica ja ho és una mica, no? Okay. Bueno, sí, sota el governo, podríem considerar. Sí, em sorprèn, és que em deixa sense paraules. No. Jo crec que no les puc entendre. Deixarem aquí el personatge de la setmana. Des d'aquí, que espero que l'habitació de l'hotel com a mínim fos xula, Ricard. El que sí que l'Octavio deia que no es podia diferenciar de si era de Los Angeles o d'un altre lloc, el que sí que sabem és que no era, per exemple, de Calella o Vendrell. No. Perquè si no hi hagués hagut algun immigrant il·legal dins de l'habitació i, per tant, doncs, sabem que almenys d'aquestes localitats no era. L'hagués colat com a millor actor secundari, saps? Mira, tenim el Yahid Muhammad, el millor actor secundari. Com a mínim hagués tingut algú, saps? Va, som-hi a la següent secció, el tuit de la setmana. Sí? Anem al tuit de la setmana. Penseu que Carles Borja debuta a... No, a més l'he liat. Vull dir, teoria anava la notícia No passa res. A veure, el tuit de la setmana. Ràpid. Fa referència... He agafat com a exemple el de la Najat. No, has picat el teclat. I això és... Najat... Has picat el teclat amb el cap. Ramtan, Enmarc i Godan. Ramtan, pataplam. Ramtan, pataplam. Feliç Ramadà, ding-dong. Val, aquest tuit en si no ens podria dir res, no? Al final és una diputada musulmana que felicita, espera que el posarem aquí en pantalla. Res no? a dir. Res, felicita res a, dir. A la comunitat musulmana. Un partit polític, no? Sí, és un partit, però ella, sí, de fet la felicitació està en nom d'un partit polític, però bueno, fins aquí, comprensible. Però llavors ja anem veient, que bueno, ens esquerra un galet. Tornem a estar amb el Feliç Ramadà. Bueno, se'ls felicita. Tornem a veure que el portaveu d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Sabadell, Gabriel Fernández i Díaz, també felicita el Ramadà. 1.500 milions viuen a Sabadell, de musulmans. Què dius? No, el món! Ja, però em diràs, ja ho sé, però em diràs tu, el portaveu de Sabadell, què li interessa als 1.500 milions de musulmans del món? És molt inclusiu, hòstia. No volíem fer fronteres. Escolta, fins aquí tot bé. El problema quin és? El problema no és el Ramadà en si o el Ramadà sí o el Ramadà no. El problema és que quan arriben a dalt, què fa Esquerra Republicana? Esquerra Republicana... Solstici d'hivern. Arriba el solstici d'hivern, en lloc de la castanyada fem la festa de la tardor. El divendres sant, la de la CUP, l'Eulària Reguant, aquesta fent una barbacoa, però... Botifarrades. No? Ah, per menjar-la, perquè en teoria per Quaresma no, els divendres no es podia menjar carn. Bueno, bones festes. Tot aquest relativisme, correcte. I l'amagar, no, el putes bones festes aquest, tio. Bones festes. Digues bon Nadal! Bon Nadal, tio! Nadal, no, solstici, no? Solstici d'hivern. Solstici d'hivern, clar, és que no. és una real alta. O sigui, jo que qui celebri el Ramadà, vull dir, ja s'ho faran, és el seu problema. Però... Bueno, problema. No, vull dir, escolta, al final, per mi la religió és un problema, però ja s'ho faran, siguin uns o siguin els altres. Però el que està clar és que la tradició, no la religió, la tradició d'aquí, la tradició cristiana... Jo sí cantaria un feliç Ramadà, no? Com a regal. Vols venir tu Ramadà? Vols venir tu Ramadà? No, és això, no? I clar, però en el fons la reflexió que vull fer és que habitualment en el món aquest woke que nosaltres tant admirem, hi ha com una admiració per tot el que és forani, no? Com una cosa exòtica. Jo ho veig molt, per exemple, a les escoles, amb els meus fills petits, no? Que coses d'aquestes que passen a l'escola pública catalana que enseca el març de no sé on. No? Pues arriba un noi de Sud-amèrica, un xavalet de 8 anys, que el primer dia pues, porta una arep. No d'intercanvi. No d'intercanvi. El primer dia no. El primer dia t'atraca. Se'n diu matrícula viva. Matrícula viva o matrícula viva? Matrícula viva. No, i t'aporta... No, mira, hem portat unes arepes perquè conegueu, no? O sigui...
Clar, i jo veig els pares que com caguen aigua, diuen. Allò, oh, mira, arepes! Oh, ha portat menjar del... Collons, si ve un xiquet del Perú, del Marroc o d'on sigui, el que has de fer el primer dia és dir-li, mira, això és l'escudella, això és el pa amb tomàquet, això és el pernil salat, això és el... Bueno, bé, perdó. Sisplau, sigues inclús... No, Tània no. Verge Alert. Hauria una escola laica, això no hauria d'importar. No, però és el rotllo aquest. I hem arribat ja a aquest punt de complexament que tenim, que collons, jo... Hòstia, vas... on hi ha restaurants de cuina tradicional catalana, com Déu mana? Tots són paquis, japos, ramens, kebabs... Tio, no hi ha... O sigui, hem perdut. Sí. Tot això s'ha perdut. I seguint una mica amb el paral·lelisme del Nadal... Si algun restaurant de cuina tradicional ens vol patrocinar el podcast, és el de un. Mira, coneixem un, amb l'Arnau en coneixem sí. Un de molt bo i no diries mai on està. A Casablanca. Sí, digue'l! A Ripoll. Es menja perfecte. Es menja de puta mare. Canaules de Ripoll. No paguen, però ho he de dir. Una abraçada aquí, Canaules. Pont de Camparà i l'Arbós, també. No, i ja per últim, que ja és el tema que a mi em, sí. em peta el cap... T'has posat molt seri. No, home, perquè és amb el tema. El mateix, amb el tema de les tradicions i tal. O sigui, que permetem no, que es puguin degullar animals sense atordiment previ, no, tant animalistes que som... Però, en canvi, ens preocupem perquè per Nadal els nens piquen amb un bastó amb un tronc de fusta. Perquè estem incentivant la violència, perquè això no... Clar, fins aquí m'ha arribat. Però, escolta'm, jo si això del respecte a les cultures, doncs jo no l'hi tinc. I fins aquí les misèries del multiculturalisme. Ballo, ho està dient amb això penjat al coi, ja. Exacte, o sigui, hi ha l'opció de no, jo respecto totes les creences. No, jo no en respecto cap ni un. Menys l'escudella. Que no em toquin l'escudella. L'escudella que no me la toquin ni el tio tampoc. Ignasi, com ho veus? Jo, bueno, veig en part que ens mereixem tot el que ens passa, però, bueno, l'esperança és, no ho sé, és a dir, com dir-ho? Jo no soc fatxa. Suposo que vosaltres tampoc sou fatxes. Ara, el pèndol ha d'anar cap a l'altra banda. És a dir, jo no sé què votarà la gent el 12 de maig, però espero que totes aquestes collonades i tal surtin de les institucions per no sé, tenir una altra tendència, perquè realment ens... No sé si ens mereixem tot el que ens passa, però veure aquest capullo d'Erc posant aquestes coses, a Fernández amb la A de Fernández oberta a l'accent, que no acabo d'entendre tampoc per què, saps? Hòstia, és una cosa que no... És una amalgama que és com mirar un, no sé, com una realitat paral·lela, tot plegat. Però jo afegiria que dius, no, els catalans ens ho mereixem, potser com a conjunt... Potser sí que ens ho mereixem si hem acabat posant aquesta gent així. Jo he decidit que l'any que ve faré el pessebre, clar. Home, clar, fas bé. No ho feies? No ho estaves fent? Tenim una a la feina molt bonic. A casa no en tenia perquè des que em vaig independitzar no en tenia, però em faré. S'ha de fer. S'ha de fer i treure-ho al... Per la candela, el 2 de febrer. Nosaltres encara no l'hem tret, però encara la feina encara el tenim. Perquè estem fent la batalla... Perquè som molt... Estem fent la batalla cultural. Estem fent la batalla cultural. Anem cap a la notícia de la setmana, que tenim tela avui. I és que avui el grup Barnils ha presentat l'anuari Mediacat, l'Observatori Crític de Mitjans. Tothom ho estava esperant. Aquest matí la gent pel matí m'ho preguntava si era avui. No es parlava de res més al carrer. Abans de començar, perquè és una autèntica meravella, són unes 130 pàgines, és una autèntica meravella. Què és això? Podríem dir, Ignasi, saps com... No? Que hi ha llibres i llavors fan la pel·lícula, doncs podríem dir que això és el llibre de la xarxa ultra. Exacte. Ah, amigo, me gustó más la pel·lícula. L'anuari Mediacat ho impulsa el grup Barnils, que el grup Barnils, bàsicament, perquè entenguis, Ignasi, tu mires la junta directiva del grup Barnils, hi ha el subdirector del diari Ara, el subdirector del Nació Digital, vull dir, tot el càrtel mediàtic de Catalunya. És un xiringuito. Em sap tant de greu per Ramon Barnils que si ara encara estigués viu es posaria les mans al cap. Em sap tant de greu per ell. Doncs el que fan és això. Es dediquen a pontificar sobre periodisme i bla, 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 des de les seves atalaies de moralitat. Bàsicament, el grup Barnils també ens va denunciar notícies al Consell de la Informació de Catalunya perquè deien que ens saltàvem el codi deontològic. Ves que no els denuncio jo, també. Ara, és que ara anirem, perquè és que... Saps què et farem? Et posarem...
És a dir, cada cop que tinguis una denúncia com a director tindràs una medalla com els militars. Un galó. En tens dos o tres. Ja en portem un parell, la veritat és que en portem un parell. Denúncies al Consell de la Informació de Catalunya. És com qui denuncia la mama. Exacte. Sí, és anar a ficar un exemple similar. Vull dir, si volen alguna cosa, ja ens veiem als jutjats que decideixin. En tot cas, el pròleg és d'Enric Borràs, subdirector del diari Ara, així com a punt, 800.000 euros en subvencions del 2023 sense comptar publicitat institucional. Collons. Ja. Germà de Jordi Borràs, també. Espera'm l'ultradreta. Amb extrema dreta. Però no és valencià. El pròleg diu, alguns ens diran woke, com si fos un insult, o ens assenyalaran acusant-nos d'estar atacats per alguna ideologia o altra. Però resulta que tots els periodistes tenim un punt de vista. El que passa és que sí, tots exacte, tenim. Exacte, és el que defensem. El que passa és que només uns es dediquen a assenyalar uns altres. Quan no és el seu, ja el tema de la llibertat d'expressió ja no els convenç. Anem desgranant perquè és increïble aquest anuari. M'he llegit les 100 i escaig. En sèrio? Em sap molt de greu. No, però és que ja us dic que m'agrada criticar amb coneixement de causa i és una meravella. És una meravella. Comencen per una immersió a la fachosfera, que l'ha escrit l'amic Nicolás Tomás, que és el que va escriure l'article amb el qual va acabar amb la denúncia. On treballa? Resulta que, no ho diries mai, a l'Agència Catalana de Notícies, que vindria a ser l'agència del govern, la mateixa que l'Argentina Milei va tancar, doncs la mateixa. I, bàsicament, parlen això de la fachosfera, parlen primer d'Okay Diario, Estado de Alarma, La Gaceta o El Debate, després parlen dels fachatubers, Infoblogger, Un Tío Blancoetero, Wall Street Wolverine, El Vice Pérez, i ara ve el bo, ara ve el bo. Atents. També els països catalans, com a títol. Que diuen que els països catalans no som aliens a tots els fenòmens de l'extrema dreta i tal. El més veterà és E-Notícies. Ah! Diari digital fundat l'any 2000 per Xavier Rius, que va ser director durant 23 anys, i per l'empresari, bueno, l'Eloi Martí. L'any passat va canviar d'accionista majoritari, passant de mans de Martín a Carles Borja Pellicer. Espera que respiro. Exregidor de CiU a Reus, també va canviar de director. Regidor. De Rius. Arnau Borràs. Per al·lusions. No, a mi em fa molta gràcia, perquè al final tanta hòstia de fake news i de contrastar notícies i històries, a mi m'encantaria saber d'on ha tret la informació que jo he sigut regidor de CiU a Reus. No has estat regidor mai. És magnífic fer un anuari de 120 i pico pàgines parlant de fake news i a la tercera pàgina pràcticament i enxufar-ne una. T'anunciaràs al Consell de la Informació o no? Bueno, m'ho estic plantejant. Estàs parlant amb els teus advocats. I a més, em fa molta gràcia, perquè aquesta gent a la seva bio de Twitter, bueno, de X, tenen que estar en contra de la censura. Ells, que precisament ens van fotre el toque, no? Perquè no es pot parlar, o ells ens han de dir com s'ha de parlar de la Sílvia Oriol, sí, sí. O del que nosaltres ens convingui. Va ser perquè van fer un informe dient-li als periodistes com han de parlar. De Sílvia Oriol, ja, Ignasi. De fet, era, la teoria era no heu de parlar de Sílvia Oriol. O, si en parles, ho has de fer desemmascarant les seves... Bueno, és que no paren de projectar, és tot el que... Sí, però és que aquí el problema de fons... És el grup de fons? No, ah, no és el grup Bernils. És Catalunya. Els hi crea urticària la paraula llibertat. No tenen ni puta idea del que vol dir. Estàs molt enfadat. No, home, collons, tio. M'han dit regidor de Convergència. No, escolta, jo no me n'he amagat mai. Jo he estat militant de Convergència en la meva joventut. Et podrien haver dit militant de... Ai, regidor de Junts. Però, o sigui, militant de Convergència i Unió és el més d'esquerres que he sigut mai. I per això em vaig acabar donant de baixa. Vale, però no he tingut mai... Bueno, no he estat mai regidor. Has pogut dir regidor d'Esquerra Republicana. Hòstia, no. Llavors t'hagués enfadat més. Això m'hagués enfadat més. I tu més coses, o no? Sí, deixen clar que el Consell de la Informació de Catalunya va dir que nosaltres havíem vulnerat el codi deontològic, bàsicament perquè vam fer el que els va molestar és que, clar, vaig assenyalar això, no? Que hi havia l'excap d'informatius de TV3, el subdirector del diari Ara, el del Nació Digital, i diuen que s'han de desemmascarar les mentides de Sílvia Oriol. Vaig dir, hòstia, tota aquesta gent que durant anys van estar comprant totes les mentides del processisme, ara ens obriran els ulls amb les mentides de Sílvia Oriols i crec que no els va acabar d'agradar. Perdó, estic mirant el LinkedIn d'aquest tal Nicolás Tomás. Us vau perdre una xerrada el passat 30 de gener a l'Auditori del Parlament. Taula rodona de les fake news a la desinformació, 2 punts, el periodisme sota amenaça, del qual sou còmplices i culpables. No diguis que ens la vam perdre perquè me la vaig xupar, veïna. Veïna, veïna.
Però no tens vida. Has anat allà al Parlament, a la web del Parlament. Vas anar allà al Parlament? No, no, no. No, perquè t'haguessin pagat. No, hòstia. T'haguessin fet un escratge. En tenia ganes, però va coincidir que no sé quina història teníem. No va ser, crec, que el 30 de gener que hi havia votació de l'amnistia al Congrés i no estava per molt bé. Per altres coses. També va fer una xerrada amb un Ateneu de Vilafranca. Vaig estar a punt d'anar-hi, però encara vaig dir que un dia presentaré. Encara hi ha Ateneu. Sí. Encara... Et va la droga dura, pel que veig. Sí, no, però perquè m'agrada criticar això. Nico Tomàs, un dia em vaig creure amb ell al Parlament. I en aquell... No, li devia passar un problema al peu en aquell moment, que no sé, es va mirar cap a baix, devia tenir el cordó. No li vas escopir la boca? No. En pro de la llibertat? No tindrà aquesta sort. Seguint amb la fachosfera catalana, també assenyalen la Santa Espina, Estat.cat, els amics de l'Alternatiu... I, evidentment, després tenen els sants pebrots, perquè s'ha de dir així, de parlar de subvencions. No hi surt l'Ignasi, aquí? No. Hòstia, no. Ignasi, algú està sent malament, eh? Jo estic fora, estic fora. A Político. Després, podem entrar en profunditat en algun dels punts, però bàsicament, us vaig dient, parlen d'extrema dreta 87.000 vegades, del sostre de vidre, dels desnonaments, d'A punt de València, del 8 idees per un periodisme inclusiu amb les realitats LGTBI R2D2. Mare de Déu. Situació dels periodistes palestins. Informació. Informació del fast food. Discursos d'odi a les xarxes. Què, del fast food? Informació fast food. Diuen que els joves s'informen per les xarxes i, mira, textualment, sense el filtre del periodisme, aquests joves també són vulnerables a la desinformació. Pobrets. Els hem de protegir. Exacte. Parlen també de l'esport femení, dels mitjans... Hòstia, això és boníssim. Doneu-me un minut. Hi ha una secció que és mitjans, xarxes i món audiovisual. Motors de la pressió estètica. D'acord? Tu tires 5 pàgines més amunt i sabeu què hi ha? Un anunci d'un centre de salut de bellesa que et donen un descompte per anar-te a depilar. I això, us juro que és veritat, que m'he trobat fascinant. Ah, tenen anuncis a l'anuari? Sí, un 90% de qui ho havia dit, institucions públiques. Clar. I després... centre de bellesa. I parlen de periodisme independent. Exacte, sí. Campeones. I després tota aquesta... Campeones per la pel·lícula. Sí, clar. Per què et pensaves? Sí. No. I després tota aquesta mandanga del periodisme, de fiscalitzar el poder, el no sé quantos, no? Doncs... Està molt bé. I un últim apunt. Es tracta d'un llibre ecoeditat. Ah, sí? No m'ho estic... Sí, l'Institut d'Ecoedició certifica que aquest títol ha estat imprès seguint criteris d'ecoedició. Arbres feliços. Jo em perdo, ja. Eren arbres feliços. O de boscos feminitzats. Exacte. No he volgut buscar per salut mental, però aquest ha estat una mica el resum d'aquest anuari. Segur que s'ha fet alguna cosa amb copa vaginal. Segur que la copa vaginal ha format part de... T'ha agradat. Copa menstrual. T'ha agradat. No, no, com collons es digui. Avui anem molt tard. Sí, que hem passat molt bé, però hem d'anar posant una mica d'ordre dins del nostre desordre. Som-hi amb les porres de la setmana. Aquesta setmana vam fer un invent, que és demanar a la gent que votés la seva pròpia porra i vam la seva proposar... La nostra porra. Vam proposar quatre porres. Una era aquest fitxa Morat del Partit Musulmà de Lleida, que és la que ha guanyat amb un 43% dels vots. El Morat és un amic de l'Arnau molt interessant. En segona posició ha quedat la Generalitat envia 2 milions de calces a Hamas. En tercera, amb el 26% dels vots. En tercera posició, amb el 19,4%, TV3 retira plats bruts per no complir la llei d'igualtat. I en quarta posició, i Ricardo Estrell, nova creu de Sant Jordi, amb l'11,6%. Més de 200... Que és la més plausible de totes. Jo hauria votat aquesta, sí. Ricardo Estrell. Més de 260 vots, estem molt contents també d'aquesta setmana, tota la interacció que hem tingut, més de 260 vots. Més que Podemos a Galícia. Mira. Està bé. I ara sí que ja podem anar amb les nostres porres de cara a la pròxima setmana. Que serà les porres que la gent podrà votar. Llavors sabrem quina de les nostres porres també i qui de nosaltres ha guanyat. La meva porra per la setmana que ve és Tània Verge, multa amb 43.201 euro al Carrefour de Ripoll per vendre pernil durant el ramadà. Al Lidl.
o Carrefour. El Lidl, el Carrefour, el que sigui. El Lidl, perquè així també hi podrà anar el nostre amic el senyor Vilaseca. El de la CUP de Ripoll. Aquesta és la meva porra. Senyor Vilaseca, una salutació. Senyor Vilaseca, una abraçada des d'aquí. Jo mateix. Doncs que lladres, ocupes, violadors i bandes criminals en general demanen el vot per Esquerra perquè Joan Ignasi Elena pugui continuar sent conseller de l'Interior. I anem. I la meva... Jo dic que la plataforma 3CAT farà un programa per nens, nenes, nenis per seguir la campanya electoral atenent a les perspectives de gènere. El Titó i la Tità. I la Tità. Exacte. Tens alguna porra, Ignasi, que creus que pugui passar aquesta setmana? No sé, a veure... Puigdemont president. Aquesta seria la meva porra. Ni eleccions. Puigdemont tot, president, aquest... des del Malatero. Connexió des del Malatero. I sense eleccions, directe, a la búlgara. Home, Ricard Ostrell farà un programa especial des del Malatero de Carles Puigdemont. Connectem en directe. Jo crec que podria fer una entrevista Ostrell i Puigdemont en un Malatero. Això estaria molt bé, també. Hòstia, perquè no hi hem pensat, en aquesta, tio. És genialíssima. Hòstia, és molt bona, tio. Seria molt bonic. És genialíssima. Anem ja acomiadant el convidat d'avui. Ignasi, moltes gràcies per venir i pel riure's i per passar-ho també amb nosaltres. Ha sigut un plaer. Ens ho ha passat molt, sí, molt bé. De fet, avui ja hem arribat als 50 minuts perquè se'ns ha passat el podcast volant avui. Moltes gràcies. Encantat. Igualment. I, bueno, seguiu aquí fent una miqueta el brètol, que a vegades ens prenem les coses molt en sèrio. I davant de l'adversitat, aquesta estimada i odiada Catalunya, el millor que podem fer és fer una mica de cachondeo. Correcte. Moltes gràcies, Guillem Bargalló. Gràcies a vosaltres i a tots els més dels 700 que ja ens seguiu a Twitter, a seguir creixent. Exacte. Entre ells, recordem, Antonio Baños, eh? Molt bé. Em sembles... I Héctor López Bofill. Héctor López Bofill també. Héctor López Bofill. I Carlos Baraibar. I també l'editor de notícies... Ai, de... L'editor de Nació Digital, també. Molt bé trobat i interessant. Carles Borja, moltes gràcies. A vosaltres, i a veure si el Gerard torna aviat. La setmana que ve. No, res. Moltes gràcies a tots els que ens seguiu. Ens veiem, ja ho sabeu, dijous de la setmana que ve, que l'esperit de Roger Cupaire sigui amb vosaltres. Zurdos, hijos de puta, tiemblen! La libertad avanza! ¡Viva la libertad, carajo!